Ahir per la vesprada, com a regidor d'Esports, vaig assistir al partit entre el nostre club de futbol sala Alzira i el club del Parrulo de Ferrol. Un partit molt emocionant. El nostre equip demostra que està en un estat de rendiment excepcional, però al final en els penaltis no poguerem salvar este partit. Tenim el pròxim partit a disputar ja en Ferrol i ahí és on se tindrà que ja decidir si passem esta eliminatòria que ens permetirà continuar en aquest playoff d'ascens a primera divisió. Per la meva part, felicitar, com sempre, als jugadors, al tècnic, a la directiva, al seu president Vicent Fontana, perquè el nostre deport del futbol sala està fent una gran temporada i estic segur que aconseguirem entre tots que l'equip estiga en lo més alt del futbol sala d'Espanya.